I passarem a fer una lectura de poemes a càrrec de Mercè Meronyo i tot seguit tindrem el parlament de les diputades Mireia Bahí i Anna Gabriel. En primer lloc, un poema de la Joana Raspall que es diu Podries. Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre, un altre país fora de casa teva, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya, o aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres, ni saber de lletra. Podries llegir contes i poemes, i no tenir llibres, ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres, o només crostons secs de pa negre. Podries... Per tot això, pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Un poema de la Wislawa Szymborska que es diu Vietnam. Dona, com et dius? No ho sé. Quan vas néixer? D'on vens? No ho sé. Per què has excavat un cau a terra? No ho sé. Quan fa que t'amagues? No ho sé. Per què m'has mossegat el dit del cor? No ho sé. Saps que no et farem res de dolent? No ho sé. De quina banda estàs? No ho sé. Hi ha una guerra, has de triar. No ho sé. Encara existeix el teu poble? No ho sé. Són els teus fills? Sí. Ara també un altre poeta polonès que es diu Adam Sagajewski. Es diu Refugiats. Encorbat sota un pes que de vegades es fa evident i d'altres no. S'esllomen entre el fang o la sorra del desert. Ajupits, famolencs, homes taciturs amb gruixuts caftans, vestits per a les quatre estacions. Dones velles de cares arrugades que porten una cosa, potser un nadó, un llum commemoratiu, l'última fogassa. Això pot ser Bòsnia avui. Polònia, el setembre del 39, França, 8 mesos després, Turíngia, el 45, Somàlia, l'Afganistan, Egipte. Sempre hi ha un carro, o almenys un carretó ple de tresors, tasses de plata, vànoves, l'olor de casa que s'esvaeix ràpidament, un cotxe abandonat sense benzina, un cavall que serà traït, neu, molta neu. Massa neu, massa sol, massa pluja i una inclinació característica com vers un planeta millor, que té generals menys ambiciosos, menys canons, menys història, menys vent, menys neu. Aquest planeta, per desgràcia, no existeix, sols n'és la inclinació. Arrossegant les cames, va lentament, molt lentament, vers el país del lloc, vers la ciutat de ningú, a la vora del riu mai. I per acabar, un poema de Miquel Martí Pol que es diu L'exiliat. Així que pugui tornaré, germans, perquè de fet us enyoro. Ara visc a l'exili i t'afaneixo tots els llibres. No pot ser que el camí s'hagi esborrat per sempre. Es diu, és dur de viure sol, i sempre em dic que no hem de pensar en la mort,
que no hem de voler pensar en la mort, per tal que mai no arribem a disfressar-nos d'un hàbit de discreta resignació. L'esperança és el do dels qui sofreixen. Gràcies.